Des de l'Associació de Mestres Rosa Sensat volem donar suport al projecte No t'aturis perquè ens sembla que és un projecte que dona el testimoni de nois i noies adolescents de la nostra ciutat que lluiten per aconseguir el seu projecte vital. Ens sembla que el documental dona un missatge molt positiu i això ens agrada, que pot ser també útil perquè els nois i les noies des del seu institut reflexionin sobre això, que és construir el seu projecte vital. També ens sembla molt interessant poder oferir un documental audiovisual perquè moltes vegades a les aules, encara ara, no hi ha prou aportació des d'aquest camp, des del camp audiovisual, al que seria l'ensenyament. Una altra cosa que ens ha semblat molt vàlida és que en aquest documental intervenen, a més dels nois, intervenen les famílies, intervenen la tutora de l'institut, intervé els amics, perquè també pensem que aquest projecte ha de ser un projecte col·lectiu, conjunt, i per això des d'aquí també us volem convidar que vosaltres formeu part d'aquest projecte i que col·laboreu amb No t'aturis. Moltes gràcies.